Comissions Obreres, juntament amb els sindicats de funcionaris, policia i guàrdia civil, han convocat avui una concentració davant de la Delegació d'Hisenda de València per protestar contra la reducció de les pensions per incapacitat de les anomenades classes passives, una reducció prevista en els pressupostos del 2009 i que igualaria estos treballadors amb la resta dels que cotitzen a la Seguretat Social. Segons els sindicats, el govern ha pres esta decisió sense cap procés de negociació y ha trencat així el consens històric en matèria de pensions. Estas medidas afectan en torno a medio millón de funcionarios y pueden suponer un recorte mínimo del 25% de la pensión a percibir en el caso de jubilación por incapacidad permanente. Es que es la primera vez que una modificación de algo que afecta a las pensiones se está haciendo, como digo, unilateralmente y sin ningún tipo de negociación. Vol encarregar-se la Monface. Hi ha que pensar que en aquest moment Seguretat Social està molt baixa en quant a diners i seria una injecció molt gran per xuplar a Monface. Això passa que lleven un 25% o més de la jubilació a aquells funcionaris que tenen que jubilar-se antes d'hora per enfermetat.